Estic molt trist, molt. Lamento profundament que haguem arribat a aquesta situació. Ha estat molt dur tot el que hem viscut i vist aquests dies. No pensava mai que hauríem de viure aquest tipus de situacions i espero que puguem reconduir les coses perquè no es tornin a produir mai més. Insisteixo, lamento moltíssim i demano disculpes perquè no voldria que li hagués passat a ni una sola persona. No puc fer res més que lamentar-ho, demanar disculpes en nom dels agents que van intervenir per les possibles conseqüències que ha tingut això. Pero a mí me llegaron imágenes de personas agrediendo a la Policía Nacional y la Guardia Civil, pero tirándoles vallas, dándoles patadas en la cabeza. Pude ver un chaleco antibalas rajado. Un agente me explicó que le había caído en la trampa del Fairy. Me pregunté qué es esto, ¿no? Y es, bueno, pues verter detergente en la entrada de algunos colegios para que cuando los policías entraran, patinaran, cayeran al suelo y luego les pateaban en la cabeza, ¿no? Yo recuerdo unas declaraciones, no sé si eran declaraciones o era un tuit del presidente de Òmnium que decía: no saldrán de aquí hasta que nosotros queramos. Que la nostra policia pugui treure d'aquí dintre la comitiva judicial. Aquest ha sigut el compromís de les entitats. Us demano, sisplau, que els feu cas i deixeu que passin el passadís. Marxaran d'aquí quan nosaltres ho diguem, però els hem garantit que podrien marxar. Sisplau, tranquil·lament, sortiu d'aquí i poseu-vos aquí, amb tota la tranquil·litat del món. Deixeu que la nostra policia faci la seva feina. Per què vols que marxi? És la comitiva judicial, no ho fem res d'ella. Quina raó hi ha perquè marxi? Se n'ha d'anar, no fan res aquí, que marxi. I fora què fan? La comitiva judicial no la volem per res, de debò, de debò. De debò, company. Hòstia, m'hi deixo la pell com tu, tio. T'ho prometo. Tranquil·litat. Tranquil·litat.